Que bé ballen, encara que, si jo fes aquest ball, ho faria tan bé que fins i tot el meu genoll em diria crac. Toma, pombeta, afanya't i torna't vermella, que el Lucifer estarà content. Sí, home, ni que por això és pastoreta, la poma no sé què. Bueno, algú sap quantes històries comencen amb una simple poma? Més de les que us imagineu. I no totes acaben igual. De vegades, el que sembla petit fa girar el món. Aquella tarda, els més joves de casa en recordaran com n'és de gran la imaginació quan creix el seu propi pomer. Bueno, doncs aplaudim a la selecció júnior de la Corriera de Teatre amb la seva proposta 10 pomes del pomer.
pomes als contes. Però jo no vinc a parlar de pomes. Jo vinc a parlar d'una denúncia. Per què tots els contes ha de ser el príncep qui salva la princesa? I per què no podria ser al revés? Però sobretot, a vosaltres, dones del públic, us agrada que sempre ens hagin de despertar amb un petó? Sí o no? Sí! Mireu la Blancanieus. La Blancaneus menja una poma, es desmaia i ve un príncep a fer-li un petó i es casen, bla, bla, bla. Us sabeu de memòria ja, no? I a més, també la tarquen en una urna de vidre. Toc, toc. Qui és? Nois, va, això és sèrio, va. Jo mateixa us proposo un altre final. A la Blancaneus la poma li senta malament i s'estira per relaxar una miqueta la panxa, però ve un príncep aquí a fer-li un petó i li diu: «Però què fas, carallà?»
la poma d'or? Ai, amics, aquesta poma no és una poma qualsevol. Aquesta poma va crear tant embolic que va acabar en una de les majors guerres de tota la història. En una guerra! Us explico. Tots els déus i deesses del món Olimp estan celebrant un banquet. Música, rialles, menjar... Xic, comencem ja, no? Ah, sí, bueno, a lo que anava. Tot estava sortint bé, fins que va aparèixer Eris, la deessa de la discòrdia. I clar, ningú la volia de festa. I en comptes de marxar com una persona normal, va decidir venjar-se. Venjar-se! Va decidir tirar una poma d'or a Iriel. Per la més vella. Vinga, estira d'allà. Ja vaig. És meva. Com que no volien barallar-se i que volien més que cada ballets, van cridar a un mortal perquè el qui dís que era la més vella. I a qui li va tocar la patata calenta? A Paris, el príncep de Troia. Pobret, no sabia on t'havia picat. Tu sí. Tu no. Tu sí. Tu no. Tu sí. No, tu no. Nenes, ens anirem. La primera participant és Eres, la reina dels déus.
Ella representa el matrimoni i el poder. Oh, Paris, caríssim Paris, si em vots la coma, seràs rei dels reis, tindràs riquesa i terres i tothom t'estimarà. A veure, a qui no li agrada ser el més poderós del món? Ser rei sona bé. La següent participant és Atero, la deessa de la saviesa i la guerra estratègica. Paris, carinyet, no siguis ingenu. Què val més, una corona o la saviesa infinita? Si el tries, et faràs invencible a la guerra i coneixeràs tots els secrets de l'univers. La intel·ligència és la veritable bellesa, oi? Això sona complicat. I per acabar tenim Afrodita, la deessa de l'amor i la bellesa. Oh, Paris, estimat, oblida't del poder i la guerra. Jo et donaré l'amor de la dona més bella del món. L'amor és el que realment importa, oi? Sí, l'amor. I ara, el moment de la veritat. Qui serà la guanyadora de la poma daurada? Tu ets la guanyadora. Quina justícia, això és tongo! Una altra que es deixa portar per sentiments. Gràcies. Ha estat un plaer guanyar. Afrodita! I així, amics i amigues, és com va començar una de les guerres més importants de tota la història. La guerra de Troia! I tot per culpa d'una poma! Encendre algú com un foli de capé. I per què els folis paguen? Això que acabeu de veure té un nom. Gravetats. Tan. Ah, sí? Doncs la gravetat fa mal? Doncs sí, però també et manté amb els peus a terra. Doncs Arts, un s'havia anomenat Isaac Newton, estava assentat sota un arbre quan de sobte... Exacte, li va caure una poma al cap. I en comptes d'enfadar-se va pensar: per què tot cau cap avall en vez de cap amunt? És veritat, per què no ens sortim volant cap amunt? Sí. Perquè la Terra ens atreu amb una força invisible
la gravetat, i no només a nosaltres, també als papers, a les pomes i a tot el que ens envolta. És veritat, no podem escapar d'aquesta força. Està bé, gravetat, tu guanyes. I així va néixer la teoria de Newton, i tot per culpa d'un